Ai, cridem al Garriviu? Sí, vinga, va! Garriviu, Garriviu, on és? Sóc aquí! Hola a tothom, nenes i nens de la Garriga! Mares, pares, tietes, tiets, iaies, avis i tota la família! Sí, sóc el mag Garriviu, ja em coneixeu, l'ambaixador dels Reis d'Orient aquí a la Garriga, i estic molt content i emocionat per anunciar-vos que la nit més bonica i màgica de l'any ja s'acosta. La nit de Reis. Fa uns dies va aparèixer l'estrella d'Orient. La vaig veure amb el meu telescopi. Aleshores, la meva piga es va començar a bellugar per la cara com una marieta. Avui aquí, demà allà, i demà passat, més enllà. Llavors em vaig posar en contacte amb els patges i patxesses reials per preparar-ho tot per l'arribada dels Reis d'Orient. No cal dir que m'han preguntat si us porteu bé i no feu enfadar a casa o a l'escola. Ja sabeu que això és molt important, no només aquests dies de Nadal, sinó tot l'any. Nenes i nens de la Garriga, heu de saber que jo us conec molt bé, més del que us penseu. Us observo cada dia de les vostres vides, a cadascun i cadascuna de vosaltres, en els vostres jocs i berenars, al parc dels Pinatons, als carrers i les places de la Garriga, o al bosc de Malivern, d'allà on vinc, ja ho sabeu. Això sí, ho faig, camuflat. Ara, d'una gateta de tres colors, després d'un pardal i més tard d'una fulla d'olivera. Bé, aquest any és especial. Els Reis m'han demanat que volen que us cuideu molt i vetlleu molt per la vostra salut. No volen que organitzem la cavalcada que fem habitualment pels carrers de la Garriga. Volen evitar que ens puguem posar malalts, i és que per ells la nostra salut és el més important. Però ells vindran, i tant que ho faran, perquè són màgics. La seva màgia no ens faltarà. Vindran carregats de regals, ho sabeu, oi? Nenes i nens de la Garriga, també deveu saber que heu d'escriure la carta dels desitjos, una carta plena d'il·lusions, amb alegries, amb diversió, amb somriures i també amb joguines, és clar. I això la faré arribar als Reis d'Orient. Ara mateix ells estan molt ocupats, organitzant-ho tot per arribar a totes les cases d'arreu. I vindran màgics, com sempre. La seva màgia no ens faltarà. Sort en tenim d'ells. Això sí, és molt important que deixeu les sabates al balcó, aigua pels camells i un tall de torró i vi dolç pels Reis d'Orient, perquè són molt llaminers, no sé si ho sabíeu. Heu d'anar a dormir ben d'hora i quan sigueu dins del llit, sota la manta i ben tapats, tanqueu els ulls i digueu aquestes paraules màgiques. Si poso les sabates al balcó, amb aigua, vi dolç i un tall de torró, i me'n vaig a dormir, durant la nit es complirà el meu desig. Demà al matí, quan us lleveu, els vostres desitjos s'hauran fet realitat. Els Reis hauran passat. I de ben segur que sereu els nens i nenes més feliços del món mundial. Ara us convido a descobrir totes les meravelles que descobrireu al bosc. Però no. No us ho explicaré pas, si no es perdrà la sorpresa. Perquè hi ha alguna cosa més poderosa que la màgia? Xxxt!
Ostres, que bé, potser ja m'ha acabat. Doncs mira, vaig a fer una cosa, vaig a mirar la bústia. A veure si algun nen que va una mica tard ha deixat cartes. Un moment. Carter! Que no hem acabat. Mira! Mira quantes cartes encara tenim per classificar! No pot ser, no arribarem a temps! Té, corre! Posa-t'hi, a tot és urgent, és igual! A veure, mira, pel Melcior! Aquesta, pel Rei Gaspar! Urgent! Aquesta també pel Rei Melcior! Melcior? Ai, com pot ser això? No arribarem a temps! Anem molt tard! Molt tard! Però no pot ser, ens hem d'afanyar, perquè els nens i nenes de la Garriga esperen tenir les seves joguines. I tu i jo som els responsables que les cartes els hi arribi a ses majestats. Per tant, hem de treballar tota la nit si fa falta, em sents? Mira quina carta més bonica. Aquesta cosa és superurgent, superurgent. Vinga. Nens i nenes de la Garriga, no patiu, perquè encara que ens hagueu portat les cartes tard, nosaltres farem tot el possible perquè arribin a ses majestats. Això sí, us heu de portar molt bé, eh? I què han de fer aquesta nit? Digue'ls-hi què han de fer. Anar a dormir d'hora. És que si no aneu a dormir d'hora, ses majestats no podran deixar-vos les cartes, les joguines. Però no patiu, eh? No patiu, que cap nen es quedarà sense joguina. De tota manera, estem veient que demaneu moltes coses, eh? Heu de saber que potser no us ho portaran tot els Reis. Però segur, segur, que us portaran moltes coses. Vinga, vinga, espavila't, que no arribem a temps, home! Ai, mira quantes cartes, quin desastre! Té aquesta del Melcior. Melcior? I aquesta és de Baltasar. No m'ho puc... Hi ha alguna cosa més poderosa que la màgia? Diuen els llibres més antics que existien tres regnes amb tres governants, que havien estat escollits entre els més savis de tots els savis i els van anomenar els Tres Reis d'Orient. Sota l'aparent calma del bosc, alguna cosa màgica es desperta. Sigueu valents! I no tanqueu els ulls en aquest viatge que ens espera. Per damunt dels núvols, mirant les estrelles del cel i descobrint un món desconegut de camins, de vent, de sorra, fins a arribar al país dels Tres Savis d'Orient. Només ha estat un instant, però hem arribat molt lluny. El nostre viatge encara no ha acabat. Us convidem a visitar el magatzem de les joguines i el Palau d'Orient. Benvinguts! Un ordinador? Un ordinador? Hola! Doncs s'ha hagut de portar bé, eh? Uala, mira quina guitarra li porta al Gerai! I tu? Pues mira, un osset d'aquests que... Pues això és que és un peque. Ah, però es deu haver portat bé. Home, esperem. Però els nens petits sempre es porten bé. Bueno, depèn. Sí, i... Ens hem de feinar perquè tenim moltes coses. Uaaah! Majestats. Bona nit, nens i nenes de la Garriga, garriguencs i garriguenques, avis, àvies, tiets i tietes i tothom. Un any més els hi donem la benvinguda a ses majestats, els Reis de l'Orient. I un any més, com a alcaldessa de la Garriga, els hi farem entrega de les claus de totes les cases de la Garriga perquè puguin aquesta nit i només aquesta nit entrar a deixar les joguines i els regals i les il·lusions que heu demanat. Aquest any no hem pogut rebre'ls des dels carrers i places del nostre poble, però sí, els hem rebut igualment i els hi farem entrega d'aquestes claus perquè no es descuidin a ningú. Sigueu bons minyons,
aneu a dormir d'hora i sobretot sigueu bons companys i bones companyes, però no avui només, sinó tot l'any. És el que dona millor resultat, ja ho veureu. Els hi entreguem les claus. Senyor? Moltes gràcies, alcaldessa. Comprova que hi siguin totes. I ara voldria adreçar-me també als nens de la Garriga. Amb aquesta nit tan màgica. Bona nit, nens i nenes de la Garriga. Bona nit, famílies. Un any més tornem a ser aquí amb vosaltres. Sóc el rei Melcior i us parlo també en nom del rei Gaspar i Baltasar. Des d'Orient hem arribat carregats amb molta il·lusió per donar compliment a tots els somnis que heu tingut durant tot aquest temps i perquè així es puguin fer realitat. Sabem que heu estat esperant aquest dia amb molta il·lusió perquè han passat coses que no ens podíem esperar. Malauradament, han passat coses inesperades i també molt tristes. S'està lluitant a tot el món contra aquest virus que ens està sacsejant i és per això que us voldria demanar que ens ajudéssiu entre tots. Vosaltres, tots els nens i nenes de la Garriga, ho esteu fent molt bé. Us heu tingut d'aprendre a posar-vos la mascareta a l'escola, amb els amics i també quan sortiu a jugar. Tot això és molt empipador, ho sabem, però ens ajudarà molt. I si continueu d'aquesta manera, sens dubte, més aviat del que ens pensem, tindrem el problema resolt. Ara, també voldríem tenir un record a les persones estimades que ens han deixat durant tot aquest any. I ara us voldria demanar que participéssim tots plegats en un experiment. Nosaltres, els reis, com que som màgics, des d'aquí us enviarem molts petons. I si us hi fixeu bé, veureu com aquests petons volen per l'aire fins a arribar a les persones que teniu més a prop vostre. Seran ells qui us els faran. I d'aquesta manera serà com si fossin els petons nostres. Ara us demanaria que anéssiu a dormir ben d'hora, perquè hem de sortir a repartir regals i il·lusions. Feu bondat. L'any que ve tornarem a ser aquí amb vosaltres. I ara ens acomiadem. Bona nit, la Garriga. Bona nit, nens i nenes de la Garriga.